La sacerdotessa de Suzaku va arribar a la ciutat de Toren, a l'imperi de Hokan, per trobar el Shinzaku, per cridar al déu de Suzaku. Dins de la ciutat, la Miyaka va trobar un monument on hi havia gravades unes lletres antigues. En Tamahome va descobrir el significat d'aquesta inscripció i així va poder saber on estava amagat el Shinzaku. De tornada, en Tamahome va topar amb la sacerdotessa de Seiryu, la Yui. Un personatge de dins d'un llibre? I mentrestant a la Miyaka. T'he trobat. La va atacar la Shitare, un membre de les 7 constel·lacions de Seiryu. Morir per l'estrella de Suzaku. Et mataré! Miyaka! Noriko! Què és això? És un monstre! Deixem d'aquí! Noriko! Allò! És un braç! Un guardià de Seiryu? L'espasa divina d'en Hotohori! Els vells tenen mal gust. Ara et toca a tu, sacerdotessa. Li he deixat l'espasa en Chichiri amb totes les meves maletes! Ho has aconseguit, Noriko. Aquell monstre ha fugit. Sí, les bombes lluminoses d'en Chiriko ens han fet servei en el lloc menys pensat. Noriko, estàs bé? Aguanta, sisplau. La Noriko va usar el poder del foc per fer fugir la Shitare, però malauradament es va ferir. La sacerdotessa va quedar il·lesa. Keisuke, no sé com pots llegir això. Segur que és dolent pel cor. Doncs patiré de valent. Estàs bé, Noriko? Sí, no ha estat res. Per cert, com deu estar en Tamahome? Ara ja triga. Sí, tens raó. Ei, espera! Deixa'm! Què vols dir amb això que sóc un personatge de dins d'un llibre? Contesta, qui dius que sóc? No entenc el que em dius. Però això sí que ho sé. Si convoques el Seiryu, segurament te'n penediràs. I el que tu vols no sóc jo, sinó la Miyaka, oi que és veritat? Vull que et quedi clar que nosaltres ho hem descobert primer on s'amaga el Shinzaku. Deixa-ho córrer i allunya't de les 7 constel·lacions de Seiryu. Encara hi ets a temps. Separa't de la Yui! Atura't, Tamahome! Quiet, deixa'l que se'n vagi. Però, Yui... A vostè li agrada aquest home i jo tinc ordres. I les he de complir. Tu no n'has de fer res. No estic d'humor. Vull tornar amb en Nakago.